Hola, he vingut a presentar-vos la meva última novel·la A l'altra banda de les muntanyes. Us podria dir que és la història d'una família, una parella valenciana que allà als anys 60-70 ha d'emigrar a França. S'ha de reinventar per poder accedir a la cultura francesa, al mercat laboral, per poder entrar a formar part de les vides dels veïns francesos. També podem dir que és una història que narra unes relacions amoroses, una història d'amor entre dos adolescents, millor dit, dues històries d'amor entre tres adolescents, que viuen en diferents punts d'Europa, també per circumstàncies familiars, i que intenten crear una relació a través de la distància, a través de les fronteres, que durà mal de caps, però també durà il·lusió i durà esperança. També podria dir que, d'alguna manera, tracta també la història d'uns iaios valencians que també en aquella època de la gran emigració valenciana, dels anys 60, veuen com la seva filla única ha d'anar-se'n a viure a París amb el seu marit, s'acaba de casar, i com ells han d'enfocar la vida des de la solitud més absoluta perquè saben que només podran veure la seva filla, retrobar-se amb la seva filla una vegada a l'any, si és que ho aconsegueixen. Però jo crec que en el fons la novel·la, el tema que tracta, el tema que podem retrobar enmig de totes les paraules, de tots els mots, jo crec que és essencialment el tema de l'enyor. El tema de l'enyor entre persones, el tema de l'enyor entre una persona i un paisatge que està desapareixent, el tema de l'enyor per un amor perdut, el tema de l'enyor per una presència que estimaves i que ja no pots retrobar. Així tot, no dic amb això que siga una obra dramàtica, una obra tristíssima, perquè no podem perdre de vista que la novel·la és una novel·la juvenil dedicada a un públic jove, un públic adolescent, i per tant també n'hi ha alguns trets d'humor, algunes escenes divertides que alleugereixen un poquet, diguem-ne, el drama del que seria la història. A pesar de tot, el títol ja ho diu, el que més destaca d'aquesta història, evidentment, és el tema de l'emigració. Jo he creat, he inventat una història, he inventat uns personatges, he inventat unes situacions, però jo mateix he viscut aquestes situacions en carn pròpia, perquè jo també durant molts anys he sigut immigrant. I per tant, tot i que no és una novel·la autobiogràfica, insistisc, no és autobiogràfica, sí que n'hi ha algunes anècdotes o alguns detalls, algunes pinzellades en l'obra que són de collita pròpia, evidentment, perquè jo sí que he viscut el dolor, el pesar, la càrrega, l'enyor, el patiment dels meus pares, dels meus familiars, quan sobretot s'acostava l'hivern, que és duríssim en aquella part d'Europa, i ells rememoraven i recordaven una vegada i una altra les seues arrels. Espero que la novel·la vos agradi moltíssim i espero que la llegiu a gust i espero trobar-nos en qualsevol reunió per a poder comentar-la i ja està, gràcies.